El gobierno en absoluto se plantea retirar lazos amarillos de las instituciones como pide Ciutadans. Se ratifican las declaraciones de su portavoz ayer sobre si van a quitar estos lazos amarillos de los edificios públicos, la simbología y las pancartas. ¿Los van a quitar ahora que estamos en periodo electoral o no? Para responder, té la palabra el conseller de Acción Exterior, Relaciones Institucionales y Transparencia, el señor Alfred Bosch. Como Govern de Catalunya treballarem, com sempre ho hem fet, per garantir els drets i les llibertats de tots els ciutadans. Tots els ciutadans, no confonguem amb les campanyes polítiques del grup de ciutadans que vostè representa. Per preguntar té la paraula el diputat. Veo que no se atreve usted, señor Bosch, a reconocer que se van a saltar la ley en sede parlamentaria. Mire, es evidente que unas elecciones no son limpias si la administración que ha de colaborar en su organización no es neutral, como exige el artículo 103 de la Constitución, o incumple el acuerdo de la Junta Electoral Central 132/2017, que dice: los poderes públicos deben abstenerse de colocar en edificios públicos símbolos partidistas y deben retirar los que se hubieran colocado antes de la convocatoria electoral. ¿Qué parte no ha entendido, señor Bosch? Mire, la foto del Palau de la Generalitat, lazo con pancarta pidiendo libertad de los presos políticos que pone en múltiples edificios públicos. Y ese símbolo es el mismo que tiene el Partido Esquerra Republicana suyo y el PDeCAT. Y esos lazos son los que llevan ustedes ahora mismo en todas sus solapas y son los que lucen en sus escaños y no son los de esta mitad del hemiciclo. ¿Acaso ustedes van a seguir con toda desvergüenza en periodo electoral usando los edificios públicos para hacer propaganda política de su opción política? ¿Es que aquellos votantes que no llevan el lazo amarillo no tienen derecho a que se respete la neutralidad de los edificios públicos? ¿Es que ustedes les van a negar ese derecho? ¿Van a hacer propaganda de lo suyo en los edificios políticos? ¿Lo van a hacer, señor Bosch? ¿Qué pasa? ¿Que hay catalanes de primera que hacen lo que les da la gana y otros que pagan impuestos y tragan lo que ustedes digan? ¿O qué? Mire, hoy es el tercer y último aviso que les damos. Mañana mismo, si ustedes no retiran los símbolos y cumplen con lo dispuesto en la Constitución y en la Junta Electoral, nosotros vamos a ir a la Junta Electoral a que les hagan cumplir a ustedes. Porque ya que tenemos un presidente del Gobierno que parece que no quiere que en Cataluña rija la Constitución y las leyes, si ustedes están dispuestos a saltárselo, será Ciudadanos quienes les exija, acudiendo a donde tiene que acudir, que es a la Junta Electoral, que cumplan ustedes con la instrucción que les acabo de leer, que es clara y terminante. ¿Qué se han creído? ¿Que ustedes pueden manchar las próximas elecciones? ¿Ustedes? Se le tendría que caer la cara de vergüenza en Europa a usted, señor Bosch. ¿Qué pensarán en Europa de lo que hace la Generalitat de Cataluña? Per respondre de nou, té la paraula el conseller. Senyor Carrizosa, li diré el que farem com a govern. Nosaltres, si ens ho permet, estarem més atents a la Junta Electoral que vostès. Si ens ho permet. I farem el que fan a tota Europa. A tota Europa. I això també és el que direm a tota Europa, si a vostè no li sembla malament, que estic segur que no li semblarà malament. Nosaltres el que farem a tota Europa és que farem el que calgui per garantir el lliure exercici del vot durant unes eleccions. Aquesta és la nostra missió i la nostra obligació com a govern. I també li diré el que no farem. Li diré el que no farem. Nosaltres no encobrirem amb les paraules vulneracions de drets. Nosaltres no direm feminisme liberal quan el que volen dir és masclisme. Nosaltres no direm neutralitat. Nosaltres no direm neutralitat quan el que volen dir és censura. Nosaltres el que no farem és censurar res. No censurarem colors, no censurarem el groc, no censurarem el roig, no censurarem el lila, encara que vostès ens apretin perquè els seus socis de Vox a Andalusia els estan apretant contra aquest color. Nosaltres això no ho farem. No tornarem, senyor Carrizosa, al blanc i negre del no. Defensarem tots els colors, fins i tot els colors dels cartellets i les fotocòpies que ens ensenyen aquí. També defensarem el seu dret a utilitzar aquests colors. Clar que sí. Escolti,
Nosaltres no prohibirem la lliure expressió, no ho podem fer com a govern, no ens pertoca. Jo no aniré al meu departament i no els diré als treballadors del meu departament ni de cap dels meus col·legues que prohibeixin els treballadors, que expressin la seva protesta, que expressin el seu dolor, perquè el seu excap està a la presó injustament acusat, un home de pau. Nosaltres no anirem empaitant i perseguint a la gent perquè no ens pertoca. Aquí no tenim un problema cromàtic, senyor Carrizosa. Aquí tenim un problema ètic. Aquí tenim un problema de drets i llibertats. Aquest és el problema de fons. No va de colors, no va de llaços, no va de pancartes. Tenim un problema greu, molt greu, de vulneració de drets de llibertat. I escolti, que no els agrada veure llaços grocs, això ho hem entès. No els agrada veure llaços grocs. Doncs si no els agrada veure llaços grocs, escolti, si volen neutralitat, que s'acabin els judicis.